Gairebé 16 milions d'euros és el pressupost amb el qual treballa l'Ajuntament de la Garriga pel 2014. Aquest dilluns s'ha presentat públicament a l'espera que entitats, partits polítics i ciutadans puguin fer-hi les seves aportacions. De moment, l'equip de govern ha explicat que és un pressupost que segueix la línia de l'any passat i que s'ha rebaixat un 4%. Vam pujar quasi un milió i mig, un milió 700.000 euros de, dels pressupostos globals. Aquest any serà un pèl inferior que l'any passat, donada l'excepcionalitat de dos temes d'ingressos que vam tenir l'any passat i aquest any no tenim, però tot i així serà a prop d'un milió més alt que el 2012. En la partida d'inversions, l'equip de govern preveu 650.000 euros per diferents obres en la via pública, totes amb subvencions gairebé 300.000 euros seran per la millora del centre urbà, una obra que ja estava prevista per aquest any, però que no s'ha pogut fer perquè no han arribat les subvencions previstes. També es volen invertir 250.000 euros en la millora de l'enllumenat per fer-lo més eficient i 130.000 en instal·lar nova senyalització per facilitar l'arribada als punts d'interès del poble. Seguint la tònica de l'any passat, l'Ajuntament guardarà 450.000 euros per imprevistos. Eh, si ho tenim tot tan ajustat, llavors, com, com diu l'alcaldessa, no podem fer front ni a un, un, un mal de panxa i tots. A vegades doncs, doncs, tenim mals de panxes i els hem de curar. No? Llavors, doncs, aquests 450.000 eh, eh, bé els farem servir per, per aquestes situacions d'emergències que puguin sortir durant l'any, o bé, pues, un cop tinguem tancats tots els pressupostos, veiem quan remenem de, de tresoreria incorporem, llavors amb un criteri de prudència definirem eh, en què els gastem. A diferència d'aquest 2013, el govern espanyol permetrà disposar del romanent de tresoreria, és a dir, de l'estalvi que quedi del pressupost de l'any passat. Podran utilitzar-lo ajuntaments que, com la Garriga, compleixin tres requisits. Estar sanejats, complir la llei de morositat pagant a 30 dies i tenir un endeutament per sota del 110%. La xifra de l'estalvi se sabrà al febrer quan es liquidi el pressupost. En el cas de la Garriga, l'any passat va ser d'1.400.000 euros.